Gràcies. Bé. Bon dia. El primer és donar les gràcies a KTP per convidar-me a aquest acte, per aquesta iniciativa, per les iniciatives que esteu tenint en defensa de la pau i posant altaveu, posant damunt de la taula la necessitat del no a la guerra i se crida no a la guerra. I també donar les gràcies per aquest intent que esteu fent de teixir xarxes pacifistes en una societat que en aquest moment està prou desmobilitzada. Crec que és una iniciativa molt important la vostra i la de totes aquelles persones i organitzacions i plataformes que estan intentant que este crit de no a la guerra no s'apague i de, més enllà de la manipulació, de l'ardor bèl·lic que ens intenten instal·lar per totes les vies, mantindre aquesta militància pacifista per damunt de tot i no baixar els braços. Gràcies per tot això, perquè avui és urgent, és fonamental. El context ja l'ha explicat molt bé Vicent i jo crec que totes les persones que estem aquí, les organitzacions a les que representem, tenim claríssim que les guerres són una absoluta, com diríem, la violació més salvatge que n'hi ha dels drets humans, de la vida, el major atemptat a la vida que hi ha i que són impulsats, les guerres són impulsades per interessos econòmics, per alguns, per uns pocs, però la pateixen els pobles, la pateixen les majories socials i la gent treballadora, i és per això, per totes aquestes raons que hem d'estar ahí. El context en el que estem, ja vosaltres ho situat molt bé, i són moltes les guerres que n'hi ha, en aquesta deriva militarista, aquest sistema ens aboca, però sobretot, efectivament, hi ha en aquest moment, anem a dir, dues guerres que ens estan, com diríem, les que estem especialment implicades, el nostre país, la Unió Europea, no sols, però Ucrània, Palestina, ahí estem més, en molta més implicació de la que ens diuen, de la que ens volen dir, com que nosaltres estem ahí quasi d'espectadors, quan resulta que estem implicats de primera mà en, ja ho sabem, en el tema de l'armament, el tema de finançament, en tota la batalla cultural i la guerra de propaganda, estem ahí també, com a país, diríem. Són guerres, jo volia apuntar algunes coses, són guerres evitables, sempre jo crec que això és el pacifisme, ho hem de dir, són guerres evitables, són guerres en les que se podien haver articulat vies de diàleg, vies d'evitar, des de luego, derives, si tenim en compte les prèvies a cada una d'aquestes dues guerres, d'aquests dos conflictes dels que estem parlant, ni va començar en Ucraïna, en la invasió d'Ucrània, ni va començar lo de Palestina l'altre dia, en l'atac de Hamas, perquè totes els que estem així sabem que totes aquestes guerres, o aquests conflictes, o aquests esclats d'ara tenen una història, tenen unes prèvies on s'ha fet un esforç fins i tot, no per a parar-les, per a evitar-les, s'ha fet un esforç per a impulsar aquesta via d'armament i aquesta via militarista i aquesta via del conflicte, perquè evidentment és funcional a alguns poders que són molt poderosos, valga la redundància en aquest món. Sempre n'hi ha en tots els conflictes, també en totes les guerres, n'hi ha unes justificacions molt males i molt gratuïtes, que se diuen, propagandístiques, justificacions de defensa dels drets humans, de les drets de les dones, de defensa dels valors occidentals, dels valors democràtics, que estan amagant una realitat claríssima que és d'interessos econòmics, d'interessos geopolítics, motivacions imperialistes, com s'ha anomenat així, d'acaparament de terres, d'acaparament de territori, d'acaparament de recursos, d'aigua, de terra, de recursos de minerals, en fi, de petroli. Aquestes són les motivacions últimes que n'hi ha, que aquí vol, són molt evidents, però que les tapen, intenten tapar les nostres motivacions així molt altruistes, o molt estos que diuen, valors occidentals, la democràcia, estem ahí per defensar la democràcia.
Entonces, bueno, pues esto es una cuestión que es importantíssim. Sempre en cada discurs i cada vegada que parlem d'estos conflictes i de tots, deixar-lo ben clar, no? Front a tota la guerra propagandística. Tenim ahí una uniformitat absoluta i absolutament escandalosa dels mitjans de comunicació, que evidentment no hi ha informació, és una guerra de propaganda, és una guerra mediàtica, on se busca la màxima uniformitat. No només que es busca, és que s'exigeix, de manera que se criminalitza absolutament tota discrepància, tota visió diferent, tota aportació. Senzillament, en aquests conflictes, qualsevol veu com la nostra, que planteja que hi ha un context, que hi ha unes previs, que això s'ha provocat per algú, que això, en fi, que hi ha impunitat, que hi ha... Doncs tot això se criminalitza absolutament. Quan es criminalitzen, el posicionament als grups que són discrepants ha d'estar, com diríem, el pensament únic que volen instal·lar al respecte d'això. Aquest és el panorama que tenim i contra el que estem lluitant, però bueno, tenim que tindre molt clar que és una guerra també mediàtica i de discurs. En aquest sentit, jo crec que m'agradaria molt posar en valor el que suposa enfrontar-se a aquesta visió única, així i allà, en els territoris en conflicte. Així no cal dir-ho, quan una força política, en aquest cas com la nostra també, Unides Podem, en les vostres organitzacions, quan hem posat l'accent a una rivalria, hem parlat que això no aconteix, que hi ha una impunitat, en fi, que Israel s'està jaleant, totes les agressions, en fi, que parlem de crims de guerra, quan estem parlant de tot això, es criminalitza d'una manera escandalosa, però bueno, això no és greu aquí. El greu, i jo volia posar l'accent, és la heroïcitat de les persones, de les organitzacions que s'estan oposant a la guerra en aquests territoris en conflicte, en Ucraïna, en Rússia, en Palestina, no cal dir-ho, i també en Israel, la gent, les organitzacions que s'estan oposant a la guerra, que estan alçant la veu contra el sionisme, contra la invasió, contra l'ocupació, contra els crims de guerra. Jo crec que és molt important tindre en compte des dels nostres països que aquestes persones que s'estan jugant la vida, això sí que són herois, això sí que és heroïcitat, I d'alguna manera també tenim que alimentar la nostra militància en el sentit que aquella gent en aquelles condicions que juguen la vida per alçar la veu, estan fent-ho. Aquest estat de guerra també propagandística del que estan assumint tota la Unió Europea, la comunitat internacional també, el nostre país, està comportant pèrdua de drets democràtics, quan s'està privant de drets a l'expressió, drets de la mobilització. És absolutament escandalós. Ho sabem que aquests dies, en molts països, s'estan prohibint. Potser que m'arriba molt, com no tinc veueta m'arriba molt, aquí a l'Ixina, que diu si no se m'escolta. S'estan prohibint les mobilitzacions pro-palestines en molts països. És un absolut escàndol, Però gràcies a aquesta militància, a aquesta heroïcitat de la que estem parlant i com diríem, a aquesta pulsió pacifista dels pobles, els pobles no s'estan deixant subjugar per això i estem bé que estan arreu del món mobilitzacions per la pau, mobilitzacions demanant l'alt del foc, mobilitzacions, per exemple, de suport a Palestina en molts països, fins i tot malgrat les prohibicions que estan havent dels governs i d'aquesta deriva antidemocràtica terrible. Hem de posar en valor també aquests pobles que, malgrat tota la guerra propagandística, tot aquest discurs en el que es volen, els estan imposant, i aquestes prohibicions, fins i tot, estan manifestant el no a la guerra, sí a la pau, i que els pobles volen la pau. És una qüestió que ens importa molt, és el tema s'ha parlat així, dona molta vergonya la falta d'estratègia, d'autonomia estratègica d'Europa, Quina deriva més terrible, més horrorosa, que cada vegada s'aprofundís més, és el seguidisme de la UE, de la Unió Europea, davant dels Estats Units, el seguidisme dels interessos dels Estats Units. En el cas, per exemple, de la guerra d'Ucraïna és absolutament al·lucinant des d'un punt de vista, quasi diria, deixant de costat els drets humans i deixant de costat el que seria, no sé, unes consideracions més ètiques,
com és possible que la Unió Europea no tinga una visió estratègica que no siga seguidista dels interessos dels Estats Units, de l'OTAN, i que miri pels interessos econòmics, si hi ha no dels drets humans d'Europa, dels treballadors i les treballadores d'Europa. Què està passant? Què està passant? El que està suposant esa deriva imperialista, esa deriva de guerra que ens està posant en una problemàtica molt greu, també en les economies d'Europa, tot el tema de la inflació, el tema de la crisi alimentícia, la crisi de la indústria dels nostres països. Entonces, és absolutament al·lucinant com tenim governs en la Unió Europea que més enllà de la consideració ètica i de drets humans és que aquest seguidisme dels Estats Units està posant absolutament en perill el futur d'Europa i de les economies d'Europa, si no més, És una cosa realment escandalosa, que n'hi ha que posar també damunt de la taula. Desde luego, jo vull dir que des de Unides Podem sempre hem plantejat, i també des que va començar aquest conflicte i com al sí del govern de coalició, hem parlat que Espanya hauria de tindre, aquí s'ha parlat de la irrellevància d'Espanya, del govern espanyol, de la posició d'Espanya en tots aquests conflictes, Ojalà, i això ho demana des de la nostra força política, un protagonisme del nostre país liderant una altra posició de la Unió Europea, liderant aquesta autonomia estratègica, liderant una posició de defensa de la pau i de vies negociades. Aquesta escalada armamentística en la que ens veiem des de fa molt immersos també en el nostre país és un absolut escàndol en els conflictes, per exemple, el conflicte d'Ucraïna, no cal dir-ho, com aquesta escalada belicista i aquesta escalada armamentística que ens està abocant no fa més que alimentar el conflicte. Ens estan dient que això és per a, que s'acabi la guerra, per a què? Tot el món sap, i això ho diuen també, la gent que és especialista en maria o militars, estrategues, saben, tot el món sap, més enllà del que podem saber des del sentit comú, que l'escalada armamentista no fa més que alimentar la guerra, alimentar el conflicte, generar més patiment, des de luego, més morts, i des de luego el que no fa és solucionar una guerra. És una absoluta barbaritat, però des de luego el que sí que és un negoci espectacular per a moltes empreses que són un lobby claríssim, les empreses armamentistes, i ahí hi ha una pressió enorme en els governs, en aquest cas, de la Unió Europea, perquè se vagi per aquesta via, i això té conseqüències gravíssimes de cara als pobles, de cara al patiment i sobretot enfortir la guerra. Jo voldria tindre una paraula, insistir en una qüestió. M'interessa molt per aquí també, aquí represento la tasca que està fent aquest temps. En Espanya tenim un govern de coalició, no tenim tradició de governs de coalició, i això vol dir que som en aquest cas, el govern espanyol hi ha dues forces polítiques que representen en molts casos interessos diferents. Ahir hi havia un pacte de govern que s'ha incomplit per part del Partit Socialista i nosaltres hem treballat molt en molts aspectes i que hem aconseguit tirar endavant, però vull deixar clara una cosa, m'interessa molt, i és que en aquest govern de coalició des d'Unides Podem hem tingut una veu claríssima en contra de posicionaments del govern. Evidentment, sempre ens recorden cada vegada que parlen que la política exterior, la política de defensa, que és prerrogativa del Partit Socialista, això se'ns diu claríssimament per a callar-nos. Però jo vull posar en valor que ha sigut Unides Podem com l'única força a nivell internacional, diria, en Europa. Des de luego, som una referència per a les forces pacifistes en el sentit que som una força política que forma part d'un govern que ha dit claríssimament en el conflicte ucranià des del principi va dir que hi havia que buscar vies de diàleg, vies diplomàtiques per a previndre el conflicte abans fins i tot que esclatara la guerra. Hem sigut una força política que ho ha dit claríssimament. Podemos, jo vull recordar que hem organitzat 3 conferències internacionals ahir a Madrid contra la guerra, en forces polítiques que compartien aquests plantejaments de la guerra d'Europa i també de Latinoamèrica. També en entitats com entitats en contra de la proliferació, d'armes nuclears, el centre de l'Ast, etc., forces pacifistes. Han sigut conferències, 3 conferències dia des que va començar el conflicte ucranià,
en una gran participació de forces polítiques, però bueno, una cosa molt al·lucinant, no l'haureu vist, bueno, ho sabem la gent que estem més o menys seguint aquestes qüestions, però desde luego en un apagón informatiu absolut, no ni siquiera que ha puesto, desde luego, no en els informatius. Però jo crec que és important posar-ho en valor. Nosaltres, com a força política, ens hem oposat al sí del govern, ens hem oposat a l'enviament d'armes a Ucrània. Això ho hem dit claríssimament. I bueno, i a l'augment, recentment, jo crec que haureu enviat coses també a Blas, no? De qüestions que s'han compartit en xarxes polítiques, en xarxes, etc. Bueno, pues la nostra representant, Ione Belarra, dient que no a l'augment de l'armament, del gasto del pressupost armamentístic. Això, evidentment, no se treu per consens, evidentment, al sí del govern, però jo vull posar-ho en valor. En la qüestió de Palestina, també, i això acaba també en aquesta reivindicació del nostre posicionament i el nostre posicionament diferent dins del govern de coalició. En la qüestió palestina, jo crec que totes els que esteu aquí haureu escoltat que la nostra força política s'ha posicionat claríssimament en defensa del dret de Palestina, en contra de l'ocupació, en contra de la impunitat d'Israel, i des de Ione Belarra, en aquests dies ho està dient molt clarament, defensant que la nostra força política està exigint a Sánchez que lidere un altre posicionament en Europa, que lidere l'exigència en Europa de portar a Netanyahu, a Israel, al Tribunal Penal Internacional per crims de guerra, està posant en exemple aquesta qüestió. I bueno, ja sabeu que tots aquests posicionaments estan criminalitzats, estan, com diríem, en un apagó informatiu, però quan s'assenyala com a col·laboració, en fi, com diria, que justifiquem a Hamas, que justifiquem no sé quantos, que justifiquem les invasions, que justifiquem el terrorisme i que criminalitza d'alguna manera aquesta visió. Jo crec que ho he de fer perquè quan se parla estava dient, d'un cierre de files dels governs, jo crec que me veig en l'obligació de dir que hi ha una força política que està fent palesa este posicionament i que en altres països s'està valorant molt una força política que forma part d'un govern que està fent aquesta defensa del pacifisme militar i de defensa dels pobles. Jo, per acabar, també voldria dir una qüestió. En el tema del pressupost armamentístic, us dic que hi ha una absoluta, això ho diuen a totes les organitzacions també que treballen en aquestes qüestions, jo no soc especialista, però sí que evidentment ja ho sabeu, hi ha una absoluta opacitat respecte als pressupostos de guerra, pressupostos de defensa, diuen que són els pressupostos de guerra. Sabeu que els pressupostos se reparteixen en moltes partides pressupostàries per amagar el que s'està fent, que és més d'un 2% que s'estan exigint, i això és molt important denunciar-ho. I vos dic també una qüestió que jo m'he enterat en aquests últims anys, que hi ha uns programes que es diuen PEAs, plans estratègics, no sé què, no sé quantos, que resulta que són uns plans, us dic al govern d'Espanya, uns plans estratègics que comprometen pressupostos de diversos anys i que no passen ni per Consell de Ministres, que se fan en absoluta opacitat per part del Ministeri de Defensa. I aquí ningú, no és que se hurta, això que estem dient, que se furta el debat en el Congrés, fins i tot al sí del Consell de Ministres, és que hi ha uns pressupostos que en absoluta opacitat comprometen pressupostos de diversos anys i això se fa d'aquelles maneres, o sigui que aquesta és la democràcia que tenim, no? Bueno, doncs en fi, jo per anar acabant ja, expressar que jo crec que d'alguna manera, fins a dit així, aquestes guerres, aquestes derives militaristes que van de manera creixent a tot el món, d'alguna manera estan expressant la degradació absoluta de les democràcies, la degradació del món, com diríem, del món occidental hegemònic, que coneixem, que volen mantenir ahí. És la decadència absoluta de l'Occident, d'aquest Occident, d'aquest ordre occidental que coneixem, és una degradació absoluta, esteu dient vosaltres, aquesta deslegitimació, ho comentaven alguns de vosaltres, aquesta deslegitimació dels organismes internacionals, de l'ONU, de la justícia internacional, i és l'any i més que s'està fent quan resulta que els drets humans s'ha demostrat clarament que no importen res, s'utilitzen
Per a què? Per denunciar a estos o als altres, per denunciar pràctiques terroristes, però no és un criteri de funcionament per a ningú país, no? Els països que manen, no? Els que manen per als suposats poders hegemònics, no? I bueno, s'estan utilitzant fins i tot per a justificar l'agressió, no? La defensa dels drets humans, amb la qual és un escàndol absolut i estan apostant la degradació del sistema imperant, no? I també com diríem, no voler assumir que n'hi ha un nou ordre que s'està obrint pas i ojalà més pacífic i defensor dels drets humans. No se vol assumir que hi ha una multipolaritat, com s'ha anomenat així, on hi ha altres forces, altres països emergents que estan plantejant unes altres qüestions que n'hi haurà que escoltar, però no se vol. I doncs, bueno, aquesta és la situació en aquesta que no és molt d'optimisme, com s'estava dient, com estava dient Vicent, efectivament, però bueno, on tenim que posicionar-nos clarament i no podem baixar els braços. I jo acabo també valorant la feina que s'està fent des d'aquí i diem molt clarament que és fonamental avui i en aquest context i s'ha crida cada vegada més a trencar el discurs dominant que estem parlant aquí, articular en el que puguem i visibilitzar aquesta resposta dels pobles i de forces minoritàries, demanant un altre foc, demanant no a la guerra, i s'ha crida també a teixir xarxes internacionals que vosaltres esteu fent, s'està fent des d'altres instàncies, ojalà caminem cada vegada més a aquesta convergència, no? I a aquest teixir xarxes cada vegada més fortes de totes les forces polítiques que a nivell internacional estan exigint aquest altre foc, aquest no a la guerra i aquest respecte a la vida. Acabe en això. Ojalà cada vegada més esta veu se pugui escoltar més i, bueno, des de luego, haurem d'estar ahí sense baixar els braços en tota la dificultat que ven i malgrat la criminalització i l'apagament d'aquestes veus. Moltes gràcies.